Ja comencem, que soni 4. Bon dia a tothom. I veig que hi ha persones que és la primera vegada que esteu connectades aquí, així que us faig un context molt ràpid d'explicació. Aquestes propostes són del Cafè dels Prismàtic, que és una iniciativa que promou la Generalitat i que coordinem des del CREAF i que bàsicament l'objectiu màxim és apropar tota la recerca catalana que es fa sobre conservació de la natura i patrimoni natural a totes aquelles persones i entitats que esteu en la primera línia de la conservació del territori. Aleshores, aquests seminaris online és una de les propostes de transferència que fem per apropar-nos a arribar a aquest objectiu. Ho fem un cop al mes, sempre de 12 a 1, i portem professionals de la recerca perquè ens parlin sobre temes trendy que actualment s'estan tractant al territori, i sobretot el que volem mostrar és que s'expliqui l'evidència científica i els resultats d'un tema en concret, però també, i molt important, com tot això s'aterra en propostes i actuacions que es fan al territori. I això, cada any tenen un fil conductor i aquest any és la unió del verd i el blau per conservar la natura, que pot semblar una mica eteri, però aquest cafè d'avui és un clar exemple de com els ecosistemes aquàtics i terrestres poden coexistir. Així que avui els professionals tècnics i de recerca que tenim és la Núria Abonada, que és investigadora del grup de recerca FemLab de la Universitat de Barcelona, i el Daniel Pons, que és tècnic de conservació del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. I avui ens parlaran sobre els rius temporals mediterranis, les basses temporals i tot plegat. Llavors, el funcionament de la sessió molt ràpidament. Primer parlarà la Núria per explicar-nos durant 20 minutets, per donar-nos una mica de context sobre la importància dels rius, la recerca que fan en el seu grup, i després 20 minutets que xerrarà el Dani per aterrar-nos, com us deia, amb propostes i exemples pràctics de què han fet al seu parc per protegir aquests ambients. Llavors, al final de tot, hi haurà un espai que protagonitzeu vosaltres, perquè és on podreu generar debat i totes aquelles preguntes, respostes, dubtes o inquietuds que tingueu al voltant d'aquests temes, doncs ho podreu compartir. De quina manera? Doncs aquí veieu el menú del Zoom, on hi ha la caixeta de preguntes i respostes. Llavors, a mesura que ells vagin xerrant, no cal que us espereu fins al final de tot, podeu escriure-ho allà i després al final de tot s'aniran compartint aquestes qüestions. Jo us encoratjo que ho feu perquè no sempre tenim aquí al davant a dos experts, no?, que poden donar-vos la seva visió pràctica del que considereu. Així que res més, ja dono la paraula a la Núria i espero que aquest cafè us sigui molt profitós. Molt bé, moltes gràcies, Alba. En primer lloc, voldria agrair-vos a tots per la vostra assistència i agrair a l'Alba especialment i a tot l'equip del Cafè Prismàtic per organitzar aquestes xerrades que em semblen molt originals, molt transversals i que tenen molt interès tant des del punt de vista científic com també a la ciutadania en general, l'administració, etc. I agrair també que m'hagin convidat a compartir amb el Dani avui aquí aquesta sessió sobre rius temporals, la seva biodiversitat i la seva conservació. Passaré a compartir la pantalla. Ara veiem la part general i ara perfecte, super. Perfecte. Molt bé, doncs, tal com ha dit l'Alba, el que faré serà donar una mica una visió general de què són aquests rius temporals a la nostra zona mediterrània i com és la seva biodiversitat. Com també molt bé ha dit l'Alba, doncs soc la cap del grup de recerca FEM que va crear el doctor i el professor Narcís Prat de la Universitat de Barcelona i soc membre també de l'Institut de Recerca de la Biodiversitat. I portem ja molts anys treballant aquests aspectes des de que vam començar, ja fa, podríem dir, els anys 80-90, doncs veiem que ara cada cop en sabem més d'aquests ecosistemes, però també que queden per saber o hi ha encara molts buits de coneixement. La meva xerrada anirà sobre una mica què són i quina és la seva biodiversitat, però començaré per la segona part, per parlar de que bàsicament la biodiversitat d'aigua dolça és una biodiversitat, per una banda, molt desconeguda, però per altra banda, molt rellevant en el planeta Terra. Sobretot perquè si tenim en compte que els ecosistemes d'aigua dolça, com veieu aquí, ocupen una proporció del planeta Terra molt reduïda, contenen uns percentatges de biodiversitat molt elevats.
no? Que contrasten si compareu els valors de percentatge d'aigua dolça o en el món o la superfície de la Terra en percentatge de diversitat descrita, tant d'animals com també d'altres tipus d'organismes. A més, sabem que aquesta biodiversitat està greument amenaçada per l'activitat humana de diferents tipus, ja sigui pertorbacions a nivell de conca, que al final es traslladen a pertorbacions locals o falta de recursos hídrics per la presència d'espècies invasores, és a dir, un munt de variables d'origen antròpic que estan alterant aquesta elevada biodiversitat i, de fet, tot i que en general parlem d'aquesta sisena extinció de la biodiversitat a nivell global, quan ens referim al tema d'aigua dolça, parlem sobretot d'aquesta pèrdua de diversitat silenciosa, no? Perquè és una biodiversitat que en general no observem, és a dir, costa molt anar a un riu i veure algun organisme, a no ser que tinguis molta sort o que, per exemple, aixequis una pedra d'un riu i vegis tota la vida que hi ha allà. El fet que aquests ecosistemes aquàtics continentals estiguin tan amenaçats és degut a dos fenòmens. Per una banda, pel com són les espècies, aquestes espècies aquàtiques, i per altra banda, com són els ecosistemes on viuen aquestes espècies. Per un cantó, aquesta diversitat aquàtica continental bàsicament es tracta d'espècies que en general tenen rangs de distribució molt petits, tenen una capacitat de dispersió relativament baixa, el que fa que siguin més vulnerables de cara a fer front a aquestes activitats d'origen antròpic i, a més, tenen uns elevats nivells d'endemisme, és a dir, hi ha molta diversitat i normalment algunes d'aquestes espècies que són endèmiques tenen, a més, pocs números d'individus, és a dir, les poblacions són molt més petites. A més, els ecosistemes aquàtics continentals on viuen aquestes espècies són uns ecosistemes, com sabeu, aquestes xarxes fluvials molt particulars, perquè reben tot el que està passant a la conca, ho concentren en els punts de diferents trams de riu i, a més, ho transmeten aigües avall, no? És a dir, amb la qual cosa, diguéssim, recullen totes aquestes pertorbacions que hi ha a gran escala. A més, són ecosistemes que, com ja sabem, estan molt subjectes a pertorbacions, ja sigui pertorbacions quantitatives, no? Captacions d'aigua, també desviacions d'aigua i també aspectes relacionats amb la contaminació o les espècies invasores, no? O sigui, els ecosistemes aquàtics, degut a aquesta morfologia que tenen, estan greument amenaçats. Tant és així que sabem que, per exemple, a Europa, des de l'any 1970, tenim aquests llistats, per exemple, de vertebrats que s'han extingit i, si us hi fixeu, tenim, per exemple, una espècie marina d'aquest pingüí que veieu aquí, extingida fa uns anys, dues espècies de vertebrats terrestres i una llarga llista de vertebrats d'aigua dolça que bàsicament corresponen en aquest cas a peixos, no? És a dir, organismes que, com he dit abans, estan desapareixent i que no ens en donem compte perquè es tracta d'organismes que no són tan evidents com pot ser segurament un organisme o una espècie, en aquest cas terrestre o fins i tot marina. A més, a nivell global ja també tenim registres d'espècies que s'han extingit en els últims anys. Aquí veieu l'any 2008 es va declarar extingida el dofí aquest que veieu aquí del Llancé. La crisi també de diversitat en els organismes o en els amfibis en general és coneguda mundialment, no? Per l'afectació sobre la seva pell i hi ha moltes espècies de les zones tropicals que estan extingint-se. També tenim, per exemple, aquesta espècie de peix que veieu aquí de diferents zones de rius asiàtics que es va declarar extingida també l'any 2020, o sigui, no fa tant d'això, i altres espècies que sabem que desapareixeran en els propers anys, no? És a dir, estem parlant d'ecosistemes molt rics en espècies que ocupen una part molt petita de la superfície de la Terra, que, a més, estan molt amenaçats i que ja estem evidenciant aquesta pèrdua d'espècies.
A més, ja tornant cap a Europa, sabem de que no només hi ha moltes espècies que estan desapareixent, sinó que hi ha moltes espècies que encara no les coneixem. Fins i tot, o sigui, no cal anar lluny, no?, als ecosistemes tropicals o així, sinó que si ens centrem en el continent europeu, aquí teniu totes les espècies que s'han descobert només d'insectes aquàtics en els últims 20 anys. És a dir, veieu que, evidentment, la majoria estan a les zones mediterrànies, però no només en les zones mediterrànies, és a dir, que molta de la diversitat aquesta desconeguda que s'està extingint encara ni la coneixem. I moltes espècies, molt probablement, doncs, passaran de no conèixer a extingir-se directament si seguim doncs, per tot aquest camí d'aquestes amenaces que afecten aquests ecosistemes. Quan mirem més en detall, doncs en concret aquest treball fet a la universitat per un estudiant de doctorat, que és la que porta ara aquest conveni amb la Diputació que tenim i gràcies al qual doncs, col·laborem amb el Dani i el David, doncs tenim que hi ha 966 espècies que s'han descobert en els últims 20 anys, o sigui, són moltes espècies, i el 74% es troben a països mediterranis, és a dir, aquí a la zona mediterrània és un hotspot de biodiversitat, com ara veureu, i a més tenim encara moltes espècies per descobrir. I molt interessant, però alhora preocupant, és que un 70% d'aquestes espècies que s'han descobert en els últims anys s'han descobert o estan fora d'àrees protegides, és a dir, que el seu, diguéssim, risc d'extinció a curt termini és molt alt. Sabem, a més, que a Europa, no, i altres també països o regions del món disposem de mesures de protecció, com ara la xarxa Natura 2000, i pel que fa a el que seria la biodiversitat aquàtica, també sabem que contribueix poc a protegir el que seria aquesta biodiversitat. A nivell de l'estat espanyol, un 25% del territori està, diguéssim, protegit d'alguna manera o recollit en aquesta xarxa Natura 2000, però només per algunes espècies, només, per exemple, un percentatge molt petit de les seves poblacions està dins d'aquesta xarxa Natura 2000. I perquè aquesta xarxa pogués conservar i protegir aquestes espècies, doncs caldria augmentar un 30% més de les zones protegides a l'estat espanyol, tot i que, o sigui, amb la qual cosa ja podeu imaginar que això és bastant inviable. Per tant, diguéssim que es tracten d'ecosistemes molt rics, molt amenaçats per la pròpia tipologia de les espècies i dels ecosistemes i que, diguéssim, les figures de conservació actuals que tenim doncs no s'ajusten als requeriments d'aquestes espècies o dels ecosistemes. Dit això, quin és el nostre context? El nostre context ja és la zona mediterrània, les regions de clima mediterrani del món, tot i que nosaltres estem ubicats a el que seria la conca mediterrània, tenim un clima mediterrani i un context similar al que trobem en altres regions del món, com ara Califòrnia, la zona central de Xile, la zona del sud-oest de Sud-àfrica, la zona de la regió del Cap, i també la zona del sud-oest i el sud d'Austràlia. Totes aquestes regions doncs, tenen uns nivells de precipitació entre 300 i 900 mil·límetres per any i totes contenen el que anomenem aquest clima mediterrani, no?, que és un clima caracteritzat per aquests hiverns suaus i plujosos, tot i que quan dic hiverns plujosos és en sentit ampli, perquè com sabeu aquí al nostre entorn les pluges normalment es donen més a la primavera i a la tardor, però en altres regions mediterrànies es donen més cap als mesos d'hivern i tenim sobretot aquest període estival amb temperatures molt altes i molt secs, no? És a dir, són ecosistemes molt estacionals i tenim un clima mediterrani, i això és molt important pel que fa a la biodiversitat, que és un clima que es va originar fa uns 3,2 milions d'anys, pel que diuen els registres, amb la qual cosa hi ha hagut prou temps com perquè les espècies, moltes de les espècies s'hagin adaptat a aquesta climatologia que, insistiré molt en aquest aspecte, és un tipus de clima molt estacional i a més molt predictible, a diferència d'altres zones del món on també tenen aquests períodes secs i aquestes pluges, però no hi ha aquesta estacionalitat tan marcada. És a dir, en el nostre cas sabem que els rius, si s'assequen, és molt probable que ho facin a l'estiu. No sabem quan començaran la sequera ni si serà més llarga o més curta, però sí que sabem que s'assequen a l'estiu. Si s'assequen, serà a l'estiu. Rarament s'assecaran, doncs, per exemple, a l'hivern.
En aquest context, els rius o els ecosistemes fluvials que hi trobem es van considerar rius únics a l'any 1999 amb un article de revisió que van fer uns investigadors d'Israel i de Califòrnia, i l'any 2013, doncs, amb un volum especial amb una revista d'investigació, doncs, es van tractar diferents aspectes que realment incidien amb aquest caràcter únic relacionat amb aquesta hidrologia tan estacional i predictible que tenen aquests rius. Els rius que trobem en aquestes zones mediterrànies en general estan caracteritzats doncs, a l'estar acoplats amb aquest clima tan estacional i tan predictible, tenim una freqüència del que anomenem rius temporals molt elevada, és a dir, molts rius, no tots, evidentment, els rius grans no i molts de petits tampoc, doncs, diguéssim, transiten entre el que seria una fase humida, que el riu porta aigua, ja sigui aigua que corre o aigua que està en una bassa, amb una fase seca, on el riu el que fa és transformar-se completament en el que seria un ecosistema terrestre. Llavors, aquesta dualitat fase humida, fase terrestre, que potser està relacionada, no, amb el que deia l'Alba d'aquest blau i el verd, doncs fa que aquests rius siguin molt interessants des d'un punt de vista ecològic i ambiental, però alhora també molt difícils de gestionar-los i de conservar-los. Els rius temporals no és una cosa exclusiva de l'àmbit mediterrani, d'aquest context que estem parlant, sinó que, de fet, les avaluacions que s'han fet recentment han indicat que la major part o una gran part dels rius o dels cursos fluvials globals és temporal, és a dir, trobem rius temporals a totes aquestes zones vermelles que veieu aquí, és a dir, un 60% de tota la xarxa fluvial global s'asseca en algun moment de l'any o en algun tram de la xarxa. La diferència del que serien els rius temporals d'altres zones amb els rius que trobem en el Mediterrani és precisament allò que comentava abans, de que aquí aquesta temporalitat és, per una banda, molt estacional, sabem que passa a l'estiu, i a més és previsible, això, és a dir, no sabem quan començarà la sequera, quan el riu es començarà a secar o quan el riu perdrà el flux i es transformarà en una sèrie de basses. No sabem si aquestes basses s'assecaran o no s'assecaran perquè, a més, hi ha molta variabilitat interanual, però sí que sabem que si passa, això passarà a l'estiu. I això ja ha estat així durant els últims 3,2 milions d'anys, amb la qual cosa hi ha hagut una certa adaptació de les espècies. Aquests rius temporals mediterranis, que com dic són estacionals i predictibles, a diferència del que succeeix, per exemple, amb altres rius d'altres zones del món, passen al llarg, diguéssim, de l'any hidrològic per una sèrie del que anomenem estats aquàtics. Comencem pel que serien les condicions que ens podem trobar ara actualment, per exemple, aquí a la conca del Ter, per un estat hiperreic, és a dir, tot està connectat, dominen les zones de ràpids i són moments just després de les crescudes que normalment tenen lloc aquí a casa nostra, la primavera i la tardor. Després, a mesura que va avançant l'any, trobem unes condicions, diguéssim, que serien les pròpies d'un riu normal, amb una sèrie de ràpids que van connectant basses, fins que arriba un moment que aquests ràpids cada cop es fan més petits, menys importants, i ens en trobem en aquesta fase on hi ha una fase dominant de les basses, que sí, estan connectades per petits ràpids, però l'ambient de bassa cada cop és més important. Pot arribar a passar que aquestes basses quedin totalment aïllades, és a dir, que aquests trams ràpids s'assequin i les basses es desconnectin. Aquestes basses poden anar-se secant o quedar-se així al llarg de tot l'estiu, dependrà una mica de l'any i del moment, del lloc, però pot arribar a passar que aquestes basses s'acabin secant, però encara hi hagi connexió, diguéssim, amb el que seria l'ambient subterrani, és a dir, que aquí encara trobem aquests ambients una mica humits, o es poden assecar totalment de manera més o menys ràpida i l'ecosistema es transformi en una fase totalment terrestre, un ecosistema, el que anomenem aquesta fase edàfica, que no hi ha aigua ni superficialment ni subsuperficialment. Els rius poden passar per tots aquests processos o quedar-se en algun d'aquest procés a l'espera o en funció de l'any i a l'espera que arribin, en aquest cas, les pluges de la tardor.
Amb l'arribada de les pluges de la tardor es torna a restablir el cabal i les comunitats en aquests trams fluvials es tornen a colonitzar aquestes lleres del riu i tornen a començar de nou. Evidentment, això es pot donar més o menys ràpid, com he dit, però sempre hi ha aquest procés de que tenim uns rius colonitzats per organismes aquàtics, típic de zones ràpides o de zones lentes, que van perdent cabal, es perd totalment el cabal i els rius es formen aquestes basses desconnectades, es perd l'aigua superficial, pol·linitzen els organismes terrestres fins que es torna a restablir un altre cop el cabal. Per tant, en aquest moment, des d'un punt de vista de la diversitat, hi ha diversos moments claus. El primer moment clau és la pèrdua del cabal, és a dir, totes aquelles espècies adaptades als ambients ràpids que corren, típics del que seria un riu centreeuropeu, es perden perquè no poden aguantar el moment de la bassa, no? Evitant aquestes basses. El següent punt important seria la pèrdua totalment d'aigua superficial, amb la qual cosa es perd tota aquesta diversitat aquàtica, tot i que alguns d'aquests organismes són capaços de moure's cap a les zones, diguéssim, subsuperficials i quedar-se allà amb estratègies de resistència fins que torni a arribar a l'aigua. En aquests moments, doncs ja hem dit, colonitzen tots els organismes terrestres, sobretot molts invertebrats, i en el moment en què el cabal es torna a restablir, ja tornem a tenir que aquests organismes que han estat a la zona subsuperficial tornen a colonitzar ara l'ambient aquàtic, que ja està totalment actiu, i a més, aquesta colonització també es veu afavorida per tots els organismes que arribin, ja siguin de punts que hagin quedat permanents riu amunt o ja sigui via aèria colonitzadors que arriben en aquest tram de riu. Per tant, en general, es tracta d'uns rius i, per tant, d'unes comunitats biològiques i, per tant, d'una biodiversitat molt dinàmica a nivell temporal. Una de les característiques que tenen en general les regions mediterrànies, com suposo bé sapigueu, és que són considerades hotspots de biodiversitat, és a dir, són punts calents de biodiversitat. Normalment les avaluacions que s'han fet fins ara d'aquestes regions s'han basat en dades d'organismes, diguéssim, plantes terrestres i també vertebrats, i no teníem molt clar nosaltres si també podríem considerar aquestes regions mediterrànies hotspots de biodiversitat també per la biodiversitat d'aigua dolça. Tot i que sí que intuïem que possiblement sí per tot el que ja hem comentat fins ara, pel fet de ser aquests rius únics amb un clima que ja ha actuat des de fa 3,2 milions d'anys i a més amb totes aquestes ubicacions d'aquestes regions on particularment en alguns casos van ser molt rellevants com a refugi durant les glaciacions. Amb unes avaluacions que vam fer per mirar els nivells d'endemisme, és a dir, de les espècies endèmiques aquàtiques que habiten totes aquestes diferents regions mediterrànies del món, sí que vam veure que els percentatges d'espècies endèmiques que només estan a la zona mediterrània és molt alt, com podeu veure aquí en els percentatges. Per exemple, és molt destacable, no només a la nostra zona de la conca mediterrània, on tenim percentatges tant de peixos, amfibis, com d'insectes o invertebrats aquàtics molt elevats, però si ens fixem a la zona de Sud-àfrica, que com hem dit, només conté la zona de la regió del Cap, és a dir, una zona molt petita, tenim uns percentatges enormes de diversitat i percentatges també molt similars a altres zones. Amb la qual cosa també ens trobem davant d'unes zones o d'uns rius que tenen un elevat grau de biodiversitat i podrien considerar-se també hotspots de biodiversitat pel que fa als organismes aquàtics. Aquesta diversitat als rius mediterranis està explicada per un conjunt de processos. Per una banda, tenim aquests processos o aspectes o variables més de caire històric, és a dir, aquí en el Mediterrani, però també ha passat en altres regions mediterrànies del món, doncs evidentment la morfologia geològica del paisatge ha anat canviant al llarg de la història, és a dir, el moviment de plaques, formacions d'illes, connexions amb Àfrica, tot això ha estat també molt dinàmic
i al final ha resultat que la biodiversitat que observem avui és resultant de tots aquests processos històrics tan rellevants que vam tenir en el passat, que a més inclouen tots els aspectes aquests que comentàvem de les glaciacions i de com aquestes zones mediterrànies del sud d'Europa van suposar refugi per moltes espècies, alhora que a més van suposar processos o van incrementar els processos d'especiació. Tant és així que en aquesta zona, quan anem en detall i mirem les espècies que trobem, trobem un conjunt d'espècies arcaiques o molt antigues, com poden ser doncs, del gènere Unio, Planorbis, que són mol·luscs. També tenim relictes pleglacials, també mol·luscs. Tenim espècies vicarians, que les trobem a diferents regions dintre la zona mediterrània, com aquest placòpter que veieu aquí, un insecte aquàtic, i després tenim espècies que van arribar després de que el Mediterrani s'assequés, o també espècies relictes glacials, tot plegat una biodiversitat marcada per tota aquesta activitat de moviments de plaques, connexions amb Àfrica i efectes de les glaciacions. Però, a més, sabem que la diversitat o aquests alts nivells de biodiversitat que trobem en aquests rius i també els temporals està explicada per un conjunt de processos ecològics, no només històrics, és a dir, que han actuat, diguéssim, a escala temporal més recent. En concret, pels rius mediterranis que s'assequen, sabem que la seva diversitat és molt elevada, sobretot perquè són rius que, com hem dit, transiten entre el que seria aquesta fase lòtica o de riu que té aigua corrent amb una fase de bassa. I això només centrant-nos en el que seria la biodiversitat aquàtica. Si a més hi afegim la terrestre que colonitza les lleres quan el riu s'asseca, doncs encara molt més. Però només amb l'aquàtica sabem que aquesta transició entre el que seria la fase de bassa i la fase de ràpid, al final fa que a nivell anual tenim espècies o tenim ambients molt diversos, que inclouen espècies tant de zones ràpides com de típiques basses que només les trobaríem en zones totalment lanítiques, com podrien ser petits aiguamolls que poguessin haver entre el paisatge, no? I que aprofiten aquests ambients totalment lanítics o de bassa per colonitzar. Això fa que quan parlem d'una variable que es diu beta-diversitat, que és a dir, com canvien les comunitats, en aquest cas en l'espai, és a dir, comparant, per exemple, les diferents basses que hi ha al tram d'un riu o comparant rius amb bassa amb rius amb no bassa, doncs veiem que aquestes basses realment són molt rellevants per aportar una biodiversitat en aquests ambients aquàtics única, que s'afegeix a la típica que podria tenir aquests rius ràpids, corrents que tenim al cap, no? De rius del Pirineu o rius centreeuropeus. A més, aquesta beta-diversitat, que seria aquest recanvi, no? En aquest cas temporal, és a dir, com va canviar la biodiversitat en el temps, veiem que aquí, si comparem les zones mediterrànies de Califòrnia, doncs és molt elevada, és a dir, les espècies d'aquestes comunitats van canviant de manera molt ràpida al llarg de l'any, a la qual cosa ens indica que al final, tot i que a nivell local, és a dir, si vaig en un moment determinat en un lloc determinat a Sant Llorenç, mostrejo, potser no tindré molta diversitat allà en aquell moment. Però si ho miro al llarg de l'any, com que aquell lloc va canviant tant, al final tinc un conjunt de diversitat allà molt important, que alhora és molt vulnerable, perquè, clar, aquests ambients temporals tenen normalment poques possibilitats de suportar abundàncies d'individus molt elevades. Un aspecte interessant també des del punt de vista de la conservació, que hi tornaré al final, és que normalment aquestes comunitats locals o aquesta biodiversitat està explicada per una barreja entre el que seria el filtre ambiental, és a dir, l'ambient, no? El que hem dit, no? O sigui, l'ambient selecciona si hi ha unes espècies o unes altres, però també la dispersió, és a dir, pot ser que en aquests ambients el fet que s'assequi pot ser que això és una limitació, no tots els organismes podran recolonitzar quan el riu porti aigua, només aquells que tinguin més capacitat de dispersió ho podran fer. A més, aquesta diversitat del Mediterrani en aquests ambients temporals, sabem que gràcies a que aquest ambient ha sigut tan estacional i tan predictible,
doncs ha evolucionat o ha derivat en espècies que tenen adaptacions molt curioses a fer front a aquests períodes secs. Per exemple, aquí al Parc Natural de Sant Llorenç tenim aquest tricòpter que veieu aquí, que quan el riu s'asseca emergeixen els adults i se'n van cap als avencs o les coves a passar l'estiu allà, i no és fins que noten que la humitat de l'ambient ha canviat que surten de les coves i tornen cap als trams fluvials a posar els ous i a acabar el seu cicle vital. Trobem adaptacions d'aquest tipus en diferents organismes. Però, a més, no només adaptacions, diguéssim, evolutives, sinó també de caire poblacional. És a dir, les espècies aquí a casa nostra estan acostumades a aquests ambients tan fluctuants i, per exemple, això, i el Dani ens en parlarà, és molt rellevant pels peixos perquè trobem poblacions que s'extenen al llarg de la xarxa quan el riu està en continu i està, diguéssim, corrent, però quan després es torna en forma de bassa, evidentment, això suposa un coll d'ampolla per moltes poblacions que té efectes en la mortalitat. Doncs les espècies són capaces, fins a cert punt, evidentment, de suportar aquestes fluctuacions en el cabal gràcies a adaptacions ràpides del seu cicle de vida. Des d'un punt de vista de conservació i de gestió, més enllà la part més aplicada de la xerrada, hem de tenir en compte que cada cop s'estan considerant aquests rius per l'administració pel que fa a la seva gestió i conservació, tot i que, evidentment, va a un ritme una mica més lent del que a nosaltres ens agradaria, però sí que cada cop, diguéssim, s'estan incorporant en el que serien aquests plans de gestió i estem desenvolupant metodologies capaces per poder determinar la qualitat de l'aigua en aquests rius. Des d'un punt de vista de la conservació, aquesta gran diversitat que tenen i aquests aspectes que els fa tan únics fa que, per exemple, aplicant metodologies de conservació sistemàtica per la conservació, que el que fan és, en base a uns objectius definits prèviament, et seleccionen quins trams serien prioritaris per la conservació. El que sí que hem vist que quan ho apliquem en conques mediterrànies que tenen un alt percentatge de trams que s'assequen, una gran part dels trams que se seleccionen, per exemple, aquí veieu més d'un 70% en una conca andalusa, dels trams seleccionats per conservar de manera prioritària, per poder mantenir la biodiversitat i una sèrie de criteris prèviament establerts, s'assecaven. És a dir, tenen un valor fonamental en el paisatge i, per tant, en la conservació de tota la biodiversitat regional que hi ha en una conca fluvial. A nivell més local, aquestes basses, que com hem dit són molt importants, són refugis claus per mantenir tota aquesta diversitat que després, quan el riu torni a connectar-se, serà l'encarregada de tornar a restablir la biodiversitat de tota la xarxa, més enllà d'aquelles espècies que, com hem dit, queden enterrades a sota les lleres o arriben d'altres punts d'aigua. Per tant, aquestes basses són importantíssimes des d'un punt de vista de la conservació per poder no només conservar la diversitat local, sinó també conservar la diversitat de tot el que seria la xarxa fluvial. I això ho hem demostrat també en projectes que vam tenir on, si us hi fixeu, aquestes basses, és una mica complicat d'entendre, però aquestes basses que queden aïllades en el paisatge són claus per contribuir a lo que seria la diversitat total de diferents rius mediterranis. És a dir, són aspectes molt importants a tenir en compte en un futur. I per enllaçar amb el que continuarà el Dani ara, a nivell també local, hem aplicat aquestes metodologies també de conservació, de planificació sistemàtica de la conservació en el que seria els rius de Sant Llorenç del Munt, tenint en compte una sèrie de criteris per intentar determinar quins serien els punts claus a conservar dins o a prioritzar-ne la conservació dins de cada una de les conques fluvials que drenen el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, que serien aquests que estarien marcats aquí en vermell. I a partir d'aquí sí que les eines que tenim actualment ens permeten, per exemple, saber si és més important, com deia abans, l'ambient, és a dir, si aquesta biodiversitat està més explicada per l'ambient o està més explicada per la dispersió, per
perquè en funció de si és l'ambient o la dispersió, les mesures de conservació o de restauració que es puguin fer en aquests trams de rius haurien d'anar encarades a millorar la qualitat local, és a dir, la qualitat de l'aigua, o a millorar els aspectes de dispersió en el paisatge, evitant, per exemple, que hi hagin barreres que puguin limitar la dispersió d'aquests organismes després de la zona de cabal. A més, això hem de considerar no només els peixos o no només els macroinvertebrats o no només els microorganismes com aquí les diatomees, sinó tots en el seu conjunt, perquè hem vist que per a alguns organismes l'ambient local és molt important, per a altres l'ambient, la dispersió és més important. Per tant, s'ha de tenir una visió àmplia de molts taxons i considerar una altra vegada aquesta visió gran de paisatge, perquè al final estem treballant a nivell d'aquestes conques. I quin és el futur d'aquests rius temporals i en concret dels temporals mediterranis? Doncs res del que no ens podem imaginar, el futur no és gaire esperançador. Els models que hem fet recentment en el marc d'un projecte europeu doncs ens indiquen que de cara al 2100 zones de centre Europa cada cop seran més temporals i s'assemblaran més als règims hidrològics a lo que seria el Mediterrani, tot i que no tenen aquestes espècies que s'han adaptat aquí després de tants anys de clima mediterrani, i en el cas de la conca mediterrània no esperem diguéssim un augment de la proporció dels rius temporals, però sí que esperem un augment de la durada del període de temporalitat, és a dir, tal com vam veure l'any passat, no? Les sequeres començaran abans i s'extendran durant més dies al llarg de l'any. I bueno, això és tot. Em sembla que m'he passat una mica, Alba, però ho sento. No pateixis, no pateixis, no t'he volgut tallar perquè m'ha Vale, semblat molt interessant vale, també. vale. Si ho Bueno, allarguem però res, ho 5 deixo minutets no aquí. passa res. Sí, després hi ha més espai a les preguntes per resoldre Exacte. dubtes o complementar, doncs encantada de fer-ho. I res, moltes gràcies. Super, moltes gràcies, Núria. Donem pas ràpid al Dani, així ja fem-ho seguit. Aviam, Dani, si ho pots compartir. Està silenciat, eh? T'hauràs de canviar el micro. Bones, ara Ara. bé? Sí? Ara dona a compartir, ara veiem el PowerPoint com el vèiem abans. Vale. Ha de ser compartir arxiu, crec que et sortia l'opció. Ara sí? No, aviam, deixa de compartir un moment i torna a compartir. Crec que quan hem fet la prova clicaves a una altra opció. Compartir arxiu, no? Crec que hem dit amb la Núria que se't connectava amb l'altre portàtil. A veure. Ara millor? Ara es veu com abans. I ara? No, ara no hi ha canvis. Bueno. A veure, coses del directe. Fantàstic. Sí, no passa Veiem res. tot Si no, aquí. l'última opció és que ho veiem com abans i ja està. Ara? Ara perfecte, super. Molt bé. Bueno, Ja està. doncs bon dia. Jo ho faré tot el breu que pugui. Gràcies també, em sumo als agraïments que ha fet la Núria i bueno, acabem de gaudir de la seva magnífica presentació i aleshores doncs ara ens toca aterrar el cas concret de Sant Llorenç. Val? A veure si això respon. Val? Aleshores, per situar-nos, Sant Llorenç és un parc natural que s'integra dins d'una xarxa molt més àmplia d'espais naturals gestionats per la Diputació de Barcelona, que en total ocupen 102.000 i pico hectàrees. Aquí podeu veure situat Sant Llorenç una miqueta enmig del que seria la província de Barcelona. Aquí fent un zoom ja doncs, veieu el que seria Sant Llorenç integrat doncs, bàsicament per la serra de Sant Llorenç del Munt i la serra de l'Obac i part de la serra de les Pedritxes, a cavall entre el Moianès, el Bages i el Vallès Occidental. Estem en un moment que s'està valorant la possibilitat d'ampliar el parc per diferents motius normatius i també, sobretot, de biodiversitat que permetria allotjar el parc.
Aleshores, aquí aprofito un estudi que es va fer per part del CREAF i que es va difondre a TV3, on es subratllava que Sant Llorenç era un dels punts, diguéssim, això, els hotspots de biodiversitat a Catalunya, que s'agrupen dins una superfície de 13.600 hectàrees actualment. Al llarg del temps hem anat fent petits estudis i catàlegs. Aquest es tracta d'una iniciativa que vam fer l'any 2020, que és un catàleg de cites que s'havien anat recopilant al llarg del temps i en el que vam arribar a unes 4.000 espècies entre fauna, flora i... fauna vertebrada, invertebrada i flora. Aquí tenim el coprotagonista d'aquests ecosistemes, que com ha subratllat la Núria, no deixa de ser una de les espècies que integren tota la biodiversitat vertebrada, invertebrada i de flora que podem trobar en els cursos fluvials de Sant Llorenç. A veure si s'obre bé, això. No. Vale, perfecte. Doncs està això. Tiro enrere. No? Val? I aleshores, aquest és el coprotagonisme, el bar de muntanya. Aleshores, unes dades. Es tracta l'únic bar ibèric que no és endèmic de la península ibèrica, també el trobem al sud de França, és d'una mida petita i similar a llargada i pes que el bar Cua-roig. Té una distribució complementària a Catalunya amb el bar Cua-roig, es reprodueix a finals de primavera, s'alimenta d'invertebrats i és una espècie d'hàbitats bentònics. Té una tendència, en base als estudis que s'han anat desenvolupant històricament al parc, regressiva en tota la seva àrea de distribució, també. A nivell de conservació, doncs, tenim una dada més o menys actualitzada, que és la categoria que li ha adjudicat la UICN, que és gairebé amenaçat, que es manté així des de fa ja dècades. Penso que l'anterior era 2006 i també era aquesta categoria. A nivell espanyol està amb la categoria vulnerable, també per la UICN, i llavors es veu molt afectat per la pèrdua de qualitat de l'hàbitat, la disminució de cabal, que causa regressió a les seves poblacions. Altres amenaces són la contaminació, les barreres, com ja subratllava la Núria, o l'explotació dels aqüífers durant les èpoques de major sequera, perquè encara redueixen més la disponibilitat d'aquests microhàbitats, no?, a nivell de conca. Protecció legal, doncs, el tenim inclòs dins la Directiva Hàbitats, està inclòs també dins de la legislació d'ordenació de pesca, a la darrera resolució de pesca de la Generalitat de Catalunya està, diguéssim, com a no pescable, aquesta espècie, i finalment no s'inclou en cap dels annexes del catàleg de fauna autòctona amenaçada de Catalunya. Però hi ha un informe del Consell de Protecció de la Natura del 2020 que sí que proposava que aquesta espècie fos inclosa. Però ja sabem que no es tracta de blancs o negres, però diguéssim que aquesta espècie estaria en una zona o diguéssim, generaria certs dubtes en funció de l'expert, l'investigador que parlessis, de quin seria el grau de protecció que hauria de gaudir. Llavors aquí una breu revisió dels estudis, perquè la col·laboració amb el grup de recerca que lidera la Núria Bonada doncs, va més enllà d'un parell de dècades i totes aquestes col·laboracions han materialitzat amb diagnòstics de la comunitat de peixos, amb l'elaboració d'un pla de conservació del bar de muntanya que es va fer l'any 2007 i després amb diferents seguiments de l'ictiofauna que es van desenvolupar el 2016 i el 2018. Que tots aquests estudis són els que estudis i aquest pla de conservació és el que ens permeten tenir un marc de coneixement i també un marc d'actuació que en el cas com ens vam trobar durant els estius 21, 22 i 23 ens va permetre prendre decisions juntament amb altres coneixements i resultats obtinguts en el marc d'aquesta col·laboració. Aleshores, aquí veieu també l'estudi, unes pinzellades de l'estudi aquest del 2018,
on apuntava, com ja ha assenyalat abans la Núria, aquests són com podeu veure, els diferents cursos fluvials que s'han anat fent el seguiment al llarg dels anys i els resultats van ser que la situació de l'ictiofauna a les rieres seguia sent preocupant, i que en el cas concret de la riera de Castelló, que és on vam actuar, la població de bar de muntanya semblava que estava en un cert procés de recuperació, però això no oblidem que era el 2018. Després va passar tot el cas. I aleshores, context climatològic també, perquè veieu una miqueta, aquí tenim unes dades recollides i presentades en el marc d'un altre conveni que tenim de col·laboració amb un grup de recerca de l'IRBIO, que és el conveni de monitoratge de la biodiversitat de la xarxa de parcs, i en l'anàlisi climatològic veieu aquí una miqueta quin és el diagrama, diguéssim, anual en base als registres des del 1990 fins al 2024, i en aquesta part, en aquests gràfics, veieu concretament com des del 2020 fins ara hem tingut 21, 22 i 23, on tant la precipitació era bastant inferior, i quan parlem bastant inferior, un parell d'anys va estar voltant el 50% de la mitjana de precipitació registrada els últims 30 anys, i en temperatura, a més, també vam estar amb una mitjana de les temperatures bastant per sobre, com veieu aquí en el gràfic inferior, a la mitjana també registrada. Vull dir que teníem allò, la tempesta perfecta. I aleshores, en base a aquests convenis que us llistava abans, que tenim amb diferents grups de recerca a la Universitat de Barcelona i l'IRBIO, doncs tenim aquest del canvi ambiental de la xarxa fluvial, que ha anat evolucionant i que actualment ens trobem en aquest període o aquest conveni vigent, i com a resultat de tota la recerca que s'ha anat realitzant i els coneixements que hem anat generant, doncs el grup de recerca ens va facilitar aquests plànols molt precisos amb tota una sèrie de basses on s'havia observat i no s'havia observat peixos, i també on s'havia detectat més o menys biodiversitat. I en base, diguéssim, a aquest mapa tan específic de les característiques i dels punts, diguéssim, estratègics d'aquesta conca concreta del torrent del Castelló, és en base al qual vam poder actuar de manera quirúrgica en el cas que ens trobem. Aleshores, a la primera estiu del 2021, mentre el grup de recerca de la Unió Abonada feia les campanyes de mostreig per conèixer la qualitat de l'aigua, la qualitat de les comunitats d'invertebrats, ens van avisar, ostres, nosaltres ja n'érem conscients, però ens van avisar, havien vist la situació excepcionalment, diguéssim, complicada, i que les basses que quedaven amb aigua eren bastant limitades. I aleshores, en base a la col·laboració que mantenim amb l'Ajuntament també de Castellar del Vallès i la col·laboració amb la Societat de Caça i Pesca Castellarenca, vam estar valorant les diferents opcions que es podien fer per resoldre la situació crítica d'aquestes basses, i també tenint molt present de no generar impactes o pertorbacions no desitjades, que per arreglar una situació crítica de cara al bar de muntanya i tota la biodiversitat que allotgen aquestes basses no estiguéssim fent un impacte que fos pitjor el remei que la malaltia. Llavors vam trobar els mitjans per transportar aigua, vam trobar la bona predisposició, vam disposar de la bona predisposició d'aquesta societat de caça, i també vam disposar d'una font d'aigua d'una qualitat que fos el més similar possible a aquesta conca, i concretament un pou d'aigua freàtica dins el municipi de Castellar, que feia possible, diguéssim, el trasllat, perquè també pensar en tema de costos, en tema de trasllats, vull dir, quan fas actuacions per intentar revertir aquesta situació, també has de pensar en la viabilitat. També ens vam trobar que és un curs d'aigua que compta amb una pista forestal que discorre en paral·lel, amb la qual facilita molt l'accés
als diferents punts del curs fluvial i que mitjançant remolcs d'aigua, amb dipòsits d'aigua i unes mànegues poguéssim accedir fins als punts d'aigua que ens havien indicat com a estratègics per recuperar. Llavors, aquestes actuacions les vam desenvolupar tant a l'estiu del 2021 com posteriorment a l'estiu també del 2023. Ja, diguéssim, primer vam fer la prova el 2021, vam veure que va funcionar, que va ser possible aportar-hi fins a 38.000 litres d'aigua per, diguéssim, intentar reduir o salvar en la mesura possible aquestes poblacions de barbs que havien quedat tan concentrades en algunes basses i tota la biodiversitat també que s'hi trobava. Vam veure que era possible amb els mitjans que comptàvem i llavors això, el 2022 no va ser tan necessari, malgrat la situació era complicada, però el règim de pluges va afavorir que l'estiatge no fos tan acusat ni tan crític per aquest torrent, i en canvi el 2023 es va fer una nova aportació d'aigua per intentar que, malgrat sabem que aquests torrents i totes les espècies estan adaptades a un cert estiatge, però que no fos tan extrem com perquè no hi hagués aquesta... O sigui, diguéssim, intentar jugar entre la resiliència del propi ecosistema i l'aportació mínima d'aigua, no? que permetés salvar aquesta època i que es pogués després, arribada la tardor, a recuperar una altra vegada les comunitats. Llavors, més enllà de fer aquestes actuacions, vam fer difusió, no? Perquè vam trobar que era interessant, a més amb el col·lectiu de caçadors i pesca, que ja estarà la gent més o menys d'acord amb les activitats que fan, en el marc legal que s'hi desenvolupa, però com que pensem que no tot és blanc o negre, no? Hi estarà coses que estarem més o menys d'acord, però d'altres que són plenament coincidents i són els caçadors i nosaltres som diferents actors que treballem en un mateix territori, doncs vam prioritzar a veure en què podíem col·laborar uns i altres, perquè no només ens interessava per la pròpia fauna i va ser una actuació que es va fer en el curs fluvial, sinó que fora del curs fluvial els mateixos equips que es van fer servir per aportar aigua també es van aportar a basses i a punts perquè la fauna terrestre pogués abeurar. Vull dir que va ser una actuació que nosaltres hem posat el focus en el curs fluvial, però que els mateixos mitjans, els caçadors, els van fer servir perquè hi hagués disponible per tota la fauna terrestre que necessita també aigua per poder superar aquests períodes tan complicats per ells. I doncs això, en vam voler fer difusió perquè no es quedés com una experiència aïllada aquí a Sant Llorenç, sinó com una pràctica que es pogués estendre a altres espais, tant de la Diputació de Barcelona com la Generalitat de Catalunya, com espais en custòdia, on hi ha diferents actors que estem en un territori i que de manera col·laborativa i amb uns mitjans bastant acotats, no? amb uns mitjans limitats, vam poder resoldre o intentar minimitzar la situació que ens vam trobar. I finalment, tota la informació que es vulgui està disponible a la web del Parc de Sant Llorenç. També tenim totes aquestes actuacions que han recollides a les memòries de gestió que fem de la xarxa de parcs i estan disponibles també a internet. Tenim tota una sèrie de portals de biodiversitat, tenim un catàleg de biblioteques de la xarxa de parcs on molta informació, molts d'aquests estudis estan registrats i alguns d'ells, els que no contenen informació sensible, estan disponibles de cara a que tot el que es fa a la xarxa de parcs i al Parc de Sant Llorenç se'n puguin beneficiar investigadors, estudiants de grau, conservacionistes i entitats ambientals, perquè entenem que aquest coneixement que es genera s'ha de compartir, s'ha de difondre perquè sigui el màxim d'útil per tothom, que no ha de quedar en uns cercles massa tancats. I també, a part del centre de documentació, en aquest cas de Sant Llorenç, també tenim una biblioteca al parc que vam digitalitzar-la tota perquè també entenem que tot el que està disponible a internet és més fàcil que la gent pugui consultar i facilita que
investigadors puguin decidir o puguin prioritzar, fer estudis a Sant Llorenç si coneixen quin és el context i tot el recorregut de recerca i d'estudis que s'hi han fet. I res més, moltes gràcies i qualsevol cosa a disposar. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que ha estat superinteressant i, de fet, hi ha moltes preguntes. Intentarem donar pas a totes. Començo per la primera. Jo també tenia preguntes que m'he generat, però deixo pas a totes les que hi ha. Per exemple, la Rosa Gil i l'Israel Montiel parlaven que es pregunten com afecten, jo crec que va per tu, Núria, com afecten aquestes espècies el fet de tenir grans embassaments que fan que no hi hagi estiueig en molts rius, o no només embassaments, sinó també depuradores que provoquen que hi hagi cabal tot l'any a rius que de manera natural serien intermitents, no? Què opines? Sí, clar que afecten com a mínim, a nivell local afecten. De fet, això no ho he dit, però no hi havia molt de temps, però una de les coses que s'ha de mirar quan avaluem l'estat ecològic, no, dels rius és saber si en primer lloc l'estat hidrològic és natural o no. És a dir, si l'aigua que passa per allà és la que hauria de passar o no hauria de passar. I això és molt rellevant quan tenim aquests rius temporals, perquè com bé doncs, heu dit, hi ha molts rius temporals que haurien de ser permanents en origen, però que són temporals perquè els extreuen l'aigua i estem parlant, doncs, per exemple, a sota una resclosa d'una minicentral, no? Que n'hi ha tantes aquí al Llobregat i al Ter, que ara ja hi ha el cabal, no? Ja hi ha el cabal, però clar, no tot el que hi hauria d'haver. I també en altres casos, no? Com em sembla la Rosa, no? Apuntava de que molts rius haurien de ser temporals aquí a casa nostra de manera natural i simplement el que són és permanents perquè reblen els afluents de les depuradores d'aigües amunt. I això és un exemple que sempre posem, que estava inicialment dintre aquesta xarxa Carimet, és la capçalera del Congost, no? Que neix després de la depuradora, perquè en certs moments de l'any sí que porta aigua de manera natural al riu, però la major part de l'any no. Però sí que afecten, clar, el que fem és a la que alterem la hidrologia, tot i que, diguéssim, tenim l'equivalent natural, no, d'aquests trams secs per sota les preses, doncs estem alterant la diversitat local i el que s'ha de mantenir és, per una banda, doncs, afavorir mesures de restauració, no, i que afavoreixen la connectivitat fluvial, i en això hi ha molts projectes actualment, tant aquí a casa nostra com a nivell europeu, no? Que el que fan, doncs, bueno, no sé, hi ha moltes iniciatives de tirar preses a terra i això, que aquí ja també s'estan implementant a poc, bueno, doncs afavorir aquesta connectivitat i el cabal als rius. Malgrat ja dic que, clar, tenim l'equivalent, també, si tenim rius secs i rius permanents de manera natural. El que no podem fer és artificialitzar-los perquè afectaran aquesta diversitat local. Súper. Vaig amb més preguntes de la Casa Integral, que ens diu que si es generen basses al llarg d'un riu temporal mitjançant retencions, si això es considera com una restauració o regeneració. Clar, nosaltres el que sempre diem és que el que hauríem de fer és conservar les que ja tenim de basses, no? Perquè ja, clar, dir que... Clar, o sigui, és que és una mica perillós el discurs que jo faig de vegades, penso a mi, perquè, clar, dic, les basses són molt importants, anem a fer basses, no? No, o sigui, hem de conservar les que ja tenim i mesures com la que apuntava el Dani, no? Pues això és molt important. El que no estem dient és anar creant basses a tort i a dret, sinó hem de mantenir la dinàmica hidrològica natural i sí que en certs moments, doncs, afavorir, doncs, això, que amb una bassa que ja hi era, o que ja, doncs, que les poblacions, en aquest cas de bar, però també altres poblacions d'amfibis o d'altres organismes que hi puguin habitar-hi, doncs afavorir que no s'extingeixin localment, perquè després recuperar tota aquesta diversitat pot ser molt complicat o en alguns casos podria ser fins i tot impossible a curt termini, doncs bueno, és on hem d'anar, no? Però no allò construir basses ni retenir l'aigua el més possible, sinó mantenir sempre el règim natural del riu i en alguns casos que hi ha alguna bassa que en algun any concret, no, doncs es pugui arribar a secar perquè és un any excepcional, doncs ajudar una mica,
però simplement això, no? Perquè ja de per si l'ambient nostre és un ambient, com he dit, molt dinàmic, les poblacions, les espècies estan adaptades, no? A totes aquestes dinàmiques naturals. Fins a cert punt, El que sí que també hem vist és que si, per exemple, forcem molt els sistemes col·lapsen i la capacitat que tenen de recuperar-se és molt, molt petita. I això, doncs, hi ha conques aquella que ensenyava jo d'Andalusia, està al límit. O sigui, si augmenta més la proporció de trams secs, ja sigui per temes directament de canvi climàtic o temes de l'acció humana, ja estem al límit del no retorn pel que fa a la biodiversitat. En altres conques encara tenim cert marge, no? Però aquí al Mediterrani, almenys en aquest cas a Andalusia, ja hem arribat al punt de que si augmentem més la temporalitat, quant a número de trams secs, doncs hi ha espècies que ja no podran recuperar-se. A curt termini, clar, si parlem a llarg termini, temps geològic, doncs no ho sé, Super. Una altra pregunta que també va per tu, Núria, també hi ha pel Dani, però és que n'hi ha unes quantes, de com es pot, pregunta la Montse Badia, que com es pot valorar la qualitat biològica per macroinvertebrats d'un riu temporal en moments de sequera. Es refereix a l'indicador. Sí, Diu que l'indicador aquest IBM no serveix. Sí, no serveix perquè no hi ha, clar, no hi ha organismes aquàtics i, de fet, els trams aquests efímers o que anomenem, no? o temporals terrestres o l'estat aquest edàfic no es considera actualment dins el que seria l'avaluació de l'estat ecològic perquè no hi ha metodologies aplicables. I en aquests trams, actualment, de manera oficial, només s'avalua l'estat hidrogeomorfològic, és a dir, la bossa de ribera, la geomorfologia del canal, etc. El que sí és que nosaltres ara tenim un projecte per avaluar eines d'avaluació de qualitat biològica d'aquestes basses desconnectades, perquè també és un ambient, encara que hi hagi macroinvertebrats, és un ambient molt complex, perquè, clar, pots tenir poca diversitat i, per tant, que l'índex et digui que l'aigua està contaminada, perquè la bassa sigui petita, per tant no hi poden haver moltes espècies, perquè la bassa tingui molta fullaraca de manera natural i tens punts o pics d'anòxia, no hi ha oxigen, o, per exemple, tens alguna espècie depredadora que es menja allà tots els invertebrats, i llavors els índexs oficials tampoc funcionen. Doncs, de la mateixa manera que estem intentant desenvolupar metodologies o índexos per avaluar la qualitat biològica d'aquestes basses, i aquí també tenim diversos punts de mostreig a la xarxa de parcs de la Diputació, doncs estem també avaluant, intentant desenvolupar índexos basats en invertebrats terrestres que colonitzen aquests trams secs per veure si podem d'alguna manera complementar aquesta qualitat hidrogeomorfològica que actualment està fent l'administració d'aquests trams secs amb aquesta qualitat biològica que en lloc d'organismes o d'invertebrats aquàtics amb invertebrats terrestres. I sí que estem veient doncs, que en funció de la qualitat del sediment, perquè clar, el riu s'asseca, però els sediments que queden allà, si el riu tenia nitrats, els sediments també tenen nitrats i aquestes lleres seques també estaran com pertorbades, no? Contaminades. Doncs sí que hem vist que hi ha espècies que són més tolerants i altres espècies més sensibles. I estem en això. Vull dir, esperem que en un futur puguem disposar d'aquestes eines perquè l'administració les pugui també implementar de manera rutinària. Super. Ara per tu, Dani, ens pregunten, quan explicaves tot el tema de com ho heu fet amb les basses i l'aigua dels pous i de més, preguntava un anònim que com gestioneu també en aquells espais la fauna al·lòctona en les basses, no? Permanents, perquè també són un punt on la gent deixa anar aquestes Sí. espècies exòtiques. A veure, concretament, o sigui, precisament en els diferents estudis que s'han desenvolupat a nivell de fauna i concretament en el cas dels peixos, ja històricament s'havien detectat espècies exòtiques. I en el cas del torrent de Castelló el que es veia és que en una part estava afectat per aquesta presència d'espècies i en una altra no. Llavors, la sort és que ja la pròpia orografia de la conca evita o dificulta que es vagi colonitzant. I llavors també es va prioritzar fer aquesta actuació en aquest curs fluvial perquè l'estat ecològic i de biodiversitat era bo i diguéssim, es va prioritzar en relació amb altres cursos fluvials que tenim tan ben monitoritzats com aquest. I llavors, en quant als peixos, les actuacions normalment que es fa, es pot fer
es fa la retirada. O sigui, hi ha diferents metodologies per fer, no en grans trams. O sigui, això és en basses, nosaltres ens hi trobem. Vull dir que hi ha gent que amablement, podríem dir, ens aporta biodiversitat no desitjada i que aleshores doncs, hi ha amb especialistes, amb gestió d'aquest tipus de fauna que hi ha arreu de Catalunya treballen a les diferents conques, doncs es fan actuacions d'això per retirar les espècies invasores, ja sigui de peixos o de crancs o d'altres espècies, diguéssim, que els mitjans ho facin viable i que no sigui treballar pel diable, perquè també hi ha actuacions que dius, és que això si ho faig avui, a la propera pluja m'ho desfarà tot. Vull dir que també quan valorem la necessitat d'una actuació també és la durada que podrà tenir i l'impacte positiu que realment generarà això, si no serà un parèntesi dins d'un escenari molt complicat. No és gens fàcil, ni en fauna ni en flora, perquè també ens trobem que degut a l'aquariofília i altres pràctiques doncs, acaben arribant als cursos fluvials algues i plantes exòtiques amb uns impactes molt greus a les conques fluvials de Catalunya. I llavors, sempre el que es recomana és com més aviat es detecti i s'actuï millor, perquè també arriba un moment en què, diguéssim, la tragèdia o l'impacte és tan gran que ho fa inabastable a nivell de costos i de mitjans. Super. Anem amb més preguntes. Aquesta ja potser és reflexiva. Diu la Rosi Carro que fins ara la conservació s'ha dedicat a identificar i fer llistes d'espècies classificant segons el seu grau d'amenaça, però si tenim en compte doncs, tots aquests escenaris climàtics que estem vivint, si creieu que es podrien plantejar incloure altres criteris que vagin més enllà de llistes d'espècies i el seu grau d'amenaça per conservar les espècies. Aquí que contesti qui vulgui. Sí, a veure, és que o sigui, és el que hem apuntat o he intentat apuntar en aquest cas concret. Hi ha vegades que té sentit o que que l'actuació que podem realitzar té sentit i és viable tècnica i econòmicament, i altres vegades que diguéssim, hem de fer una reflexió de dir sí que veiem, podem fer alguna cosa, però té sentit o estarem senzillament endarrerint un escenari que serà així i el primer que hem de fer és assumir-lo. Vull dir que hi ha una part de dir, senyors, quin és el marge d'actuació i en el marge que podem actuar, actuem, i hi ha un marge en què no, encara que ens sàpiga molt greu, perquè hi haurà fenòmens en el que, malauradament, només podem ser, entre cometes, apuntadors o secretaris o observadors, no? I d'altres que sí que podrem actuar. I aquest és un exercici que no... Bueno, doncs és un exercici de realisme, que voldríem fer moltes, però hi ha uns mitjans, hi ha uns temps, hi ha unes tendències, i aleshores l'exercici és racionalitzar, de dir davant dels reptes quins són els que podem entomar i té sentit que entomem, i els altres que, malgrat ens sàpiga molt greu, s'escapen de la capacitat d'actuació que tenim com a administracions locals o regionals o com a entitats, diguéssim. Clar, sí, sí. No sé si tu, Núria, vols afegir Sí, alguna bueno, cosa? apuntar que a part de les llistes d'espècies i la conservació d'espècies, també hi ha la conservació d'hàbitats, que Sí. al final conservant els hàbitats, prioritzant aquests hàbitats, doncs també L'ambient, clar. contribueix a conservar les espècies, no? Mhm. Que també és rellevant. I també comentar, perquè he vist que hi havia una pregunta sobre la xarxa Natura 2000. Clar, aquesta xarxa el que passa és que es va com dissenyar pensant més en ecosistemes terrestres, que ja està bé, jo no dic que no, però diguéssim que, clar, els ecosistemes aquàtics sempre s'han vist com allò que deia, no? Com la diversitat que s'està perdent, que és aquesta crisi silenciosa, perquè normalment no veiem, o sigui, anem a un arbre, veiem un bosc, veiem insectes volar, no? Però vas a un riu i a no ser que facis alguna cosa, tinguis sort o aixequis una pedra i vegis alguna cosa,
normalment no semblen tan diversos com realment són, ni tan vulnerables, no? I l'expressió comuna, almenys, no sé, no? D'abans això tireu al riu, no? Pues, clar, és que ja diu que aquests sistemes sempre han estat poc valorats per la societat. I un resultat d'això és que la xarxa Natura 2000 crec que es va dissenyar més pensant en la conservació d'ecosistemes terrestres i hi ha tu mires la xarxa Natura i hi ha molts límits d'aquestes regions conservades que acaben als rius, en un dels cantons del riu, no? Com si el riu fos realment una frontera, quan no. Llavors, s'hauria com potser redissenyar tot això i considerar aquest blau i verd, no? Que deies tu, Alba, al principi, no? Les dues coses, perquè formen part del paisatge i més a casa nostra, on tenim aquests rius temporals que són alhora blau i verd, perquè passen també per aquesta fase terrestre, no? Clar, totalment. Crec que farem l'última pregunta perquè si no ens allargarem moltíssim. Si queden preguntes que no hem respost, ens les podeu enviar al mail del Prismàtic o on sigui de la nostra web i nosaltres les traslladem i us les fem arribar, vale? Però és que si no ens sortim de temps. L'última pregunta de la Casa Integral també diu que donats els escenaris futurs de cicles que tenim de sequera profunda i també inundacions, si creieu que les normatives de l'ACA es poden flexibilitzar sobre les actuacions que es puguin fer, com per exemple amb bioretencions en capçalera. Bueno, jo diria el mateix que he dit abans, no hem de canviar res del curs natural fluvial, simplement en alguns moments ajudar, però no canviar res, no impactar res. No sé, no sé, tampoc sé molt bé. Jo crec que, no sé si tu, Dani, també voldries aportar alguna cosa, però... Sí, nosaltres en aquesta línia i cenyint-nos en el marc que estableixen doncs, les diferents normatives vigents, també estem pensant en actuacions que es puguin fer sense pertorbar els cursos fluvials, però sí aprofitant en els moments en què es produeixen, per exemple, llevantades, no? I pluges torrencials, com aquests, entre cometes, excedents, perquè mai és un excedent, no? Vull dir, l'aigua, allò de que l'aigua es perd si se'n va al riu i va a petar al mar. No, aquesta aigua no es perd. Farà un ús que potser tu no és el que vols, però o tindrà una funcionalitat o una importància. Llavors sí que és important, en la mesura que és possible, no pertorbar aquests cursos i potser crear una infraestructura blava complementària o anexa de cara a gestionar aquestes sequeres i que hi hagi disponibilitat d'ambients aquàtics aïllats en paral·lel als cursos fluvials existents sense la necessitat de fer preses ni modificacions de la llera. És una idea que estem explorant. Plantejant, molt bé. Sí. Molt bé, súper. Doncs jo crec que ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies als dos. Crec que ha sigut una xerrada superinteressant perquè hem tingut aquest espai de coneixement profund dels rius, no? de tot el que estudieu i també el que també ens interessa és com veure el que esteu fent en altres parts perquè pot emmirallar també altres zones, no? del que s'està fent. També comentar-vos a les persones que esteu per aquí que hi ha moltes fitxes Prismàtic, no? sobre tot això dels barbs, el treball que s'està fent i se n'aniran pujant més, o sigui que hi haurà més informació de tot, sempre fent seguiment de tot el que van fent els centres de recerca i els grups, així que estarem en línia. Dani, tens la mà aixecada? Sí, era només subratllar que de l'interès que tenia aquesta actuació més enllà d'on s'havia produït i que voldria subratllar és la importància de que tot això, totes administracions de diferents rangs, ja sigui Generalitat, Diputació, ajuntaments, entitats de custòdia, que tots els actors al territori és important que col·laborem per resoldre temes perquè a vegades no és un o altre, sinó que es tracta de que cadascun dels seus mitjans i amb les possibilitats que pugui col·labori, no? Perquè els reptes són molt importants i això, treballar entre tots per trobar solucions és una perspectiva crec que s'ha de subratllar en aquest cas. Més enllà de l'actuació concreta que haguem fet, sinó que col·laborar entre tots plegats perquè els reptes són importants i tothom és necessari en aquest tipus de reptes que tenim.
Super, sí, sí, total. De fet, aquí al Prismàtic doncs, el que volem és oferir aquests espais, no?, perquè es puguin donar a conèixer totes aquestes petites, grans actuacions i reflexions sobre recerca que puguin ajudar. I res més, ja tanco dient que us he deixat al xat l'enllaç dels Cafès Prismàtic 2025 perquè us apunteu ja tots els que vulgueu. I res més, ens veiem aviat i moltes gràcies, Dani i Núria. Gràcies A a vosaltres. vosaltres Que vagi bé. Adéu. per totes les preguntes. Adeu. Adéu.